Estem a punt per aquest granet definitiu de sorra? Home, jo crec que el Parlament de Catalunya ha demostrat que està a punt. I en tot cas això també ho hauríeu de preguntar al govern de Catalunya, no? Perquè nosaltres aquí, el Parlament fa el que decideixen les majories parlamentàries que cada vegada es creen, però en tot cas qui ha aquest granet de sorra, en tot cas ho hauries de preguntar al govern. Tens tota la raó, però tens una posició molt privilegiada. El nas que et diu que ho tindrem aviat, això, estem a l'equador dels 18 mesos, es compliran els terminis. Home, jo crec que si heu sentit les declaracions del president Puigdemont, no podeu tenir cap dubte. Per tant, jo us remeto les declaracions del president. Felicitats per la gran moguda d'ahir. Gràcies en nom de tots. Quin és per tu el millor titular que definiria l'11 de setembre que vam tenir el 2016? De nou i fins la victòria. Fantàstic. Tenies preparat o no? No. Portem demostrant des de 5 anys que estem aportant molts granets de sorra. El llibre d'Alice Castro que avui presentàvem es diu Molts granets de sorra. Efectivament. Ara li toca als polítics aportar el seu? I tant, crec que ja els han aportat, però ara el que toca és consolidar i que tots aquests granets vagin consolidant, vagin creixent i construïm els fonaments bàsics amb alguna cosa més que la sorra, perquè amb sorra no n'hi ha prou per fer fonaments, però ho farem. I aquí fan falta tots els granets i totes les aportacions. Els polítics i també, sobretot, la gent del poble, perquè en democràcia, sense la gent, no construïm res de bo. Ahir al teu Parlament deies, demanaves unitat un altre cop als polítics. Hi ha confiança de cara a la moció de confiança? Hi ha absoluta confiança de cara a la qüestió de confiança i, el més important, absoluta certesa de que agafem la directa, hem posat la primera i pujarem fins a la 5a per culminar el procés ràpid i bé. Ens queden 9 mesos, en teoria, dels 18. Això és un part, ja ho saps. Exacte, un part. Es complirà? Serà un part prematur? Tindrà complicacions? Mira, com tothom sap, els embarassos segueixen uns criteris, unes regles, però cada embaràs té la seva casuística. I el més important és que hi hagi un seguiment dia a dia perquè, en funció de cada circumstància, el protocol a aplicar garanteixi que la salut de la mare, que és el poble, i de la criatura, que és la república, sigui garantit en tots els casos. Sigui prematur o fins i tot, si s'ha d'endarrerir i els hem de treure amb fòrceps, ho fem. Molt bé. I no descartem la incubadora. També, molt bé, doncs moltes gràcies. L'important és que neixi. Quins granets ens faltaria per culminar el procés? Doncs no gaires pelades de sorra ens falten ja. Vull dir, hem acumulat un gruix de sorra suficient. Ens falta una sorra una mica més sòlida ara. Jo crec que més que grans de sorra, un parell de blocs de formigó ens dirien bastant millor. O sigui, sorra compacta, perquè ara el que haurem de fer ja és l'empenta al nostre Parlament i al nostre govern doncs per fer aquest trencament amb la legalitat espanyola. Per tant, la sorra, els granets de sorra és la gent i el formigó l'han de posar els polítics. Estan a punt o no? Bueno, el formigó es fa amb sorra, diguéssim. És sorra compactada amb cal i no sé, ara no et facis dir exactament. Sí. Però no deixa de ser sorra el formigó. Jo crec que aquesta platja que hem estat construint, perquè sigui un port, m'estic posant molt metafòric, necessito un dic. I els dics sempre es fan amb formigó. Ui, saps qui feia moltes... Sí, m'estic anant... Molt Artur Mas. Molt Artur Mas, ja m'has vist, que anava per aquí. Gràcies, Antonio. De res. Molt bé. Ressaca de la diada? Bueno, ressaca d'alegria. Sí, i tant. Un èxit, com sempre. Estic aquí perquè l'Alice va compartir amb mi secretariat, vaig aprendre molt. És una gran amiga i activista política i social i havia d'estar aquí. Anem a terceres eleccions? Jo crec que no, però com diu el gran Joan Tardà, ni puta idea. En el cas de terceres eleccions, seria possible fer una coalició tipus Junts pel Sí per guanyar d'una vegada a Catalunya Sí que es pot, o és millor anar per separat i a veure si hi ha sort? Bueno, sort ha d'haver-hi en qualsevol cas, fins i tot amb Junts per Sí hi ha d'haver sort per guanyar. Dit això, bueno, s'ha de parlar, s'ha de discutir. La meva opinió és pública des de fa molt i molt de temps. Jo crec que des de l'espai ideològic i social i parlamentari cadascú es guanya molt, o es guanya molt més. Junts per Sí es va conformar per guanyar com va guanyar, ja va passar. Tampoc ens mereixem aquesta mena de plebiscit continu que seria fer per unes espanyoles una mena de coalició com aquesta. Ara bé, s'ha de parlar, s'ha de discutir. Ara faltaria potser el granet més gros que ve de les institucions.
Estan a punt les institucions per aportar el seu granet definitiu a la independència? Claro que están a punto, porque es que no hay más remedio, es que no hay otra salida. Si España pone trabas, nosotros le pegamos una patada y ponemos un saquito de arena allí, un sac de sorra, i posem que estem preparats, estem molt preparats. És que si no seria un frau, nosaltres representem tots aquests granets de sorra. Per tant, ara ja tenim la sorra, les institucions posem l'aigua al Portland i serà això un ciment que no es pot trencar. Ja tenim el fonament. Ja, clar. I a més, tu és una cosa teva, una vegada ja tens el fonament, aixecar, és obert. Que el 11 de septiembre que viene lo disfrutemos como la República Catalana. Con eso yo me conformaba. Pero es que además yo creo que va a ser así. Sí, estaria bé per això, t'imagines l'11 de setembre votant el referèndum? Exacte. Fer-ho coincidir. Tothom. Seria una idea interessant, Clar. fer coincidir l'11 de setembre amb el referèndum. Sí, i fer l'escrutini i proclamar la independència de Catalunya. Oh, què tal la ressaca a la diada? Fantàstica. És contra aquell 18 vegades, és una ressaca que referència als demás tipus més. Va ser un èxit del que estic molt content, molt satisfet i sobretot pel consum intern. No tant per Espanya, que és un mur i no ens escolten, però sí perquè nosaltres ens donem compte de la força que tenim. Estem a la presentació del llibre Molts granets de sorra. És això el procés català? Aquí el tens. És això el procés català? Sí, senyor. Cadascú el que porta? Ho defineix molt bé. Ell és un gra i jo sóc un granet, però entre tots sumem. I de quan en quan, per alguns de més a fora, som un gra al... No cal que ho diguis, però ja ens ho imaginem. Portem 5 anys, Lis, demostrant que tenim molts granets de sorra. Potser ara falta l'últim granet, que és el que han de portar els polítics. Pot ser que aquest és el que falti? Sí, però per sort tenim els polítics a punt per fer-ho. És a dir, els polítics volen fer-ho. Han demostrat que creuen que és el seu mandat democràtic tirar endavant amb el procés d'independència. Jo crec que estem molt bé, que tenim uns polítics que volen acabar aquesta feina. Ara, presentant el llibre, feies una retrospectiva més o menys d'uns 10 anys, no? De com han canviat les coses. Tu, personalment, t'imaginaves que l'endemà de la diada del 2016 estaries presentant un llibre com aquest? Doncs no, i en part això és perquè no sabia si anava a acabar mai aquest projecte. Aquest projecte va començar petit i es va fer molt gran i sempre estàveu fent més coses que volia documentar i per sort doncs, tinc una amiga que es diu Mireia Domènech que em va ajudar i l'Helena Fons que em va ajudar a acabar el llibre per fi i van dir no, Lis, has d'acabar això i has de fer això i sense el seu ajut no ho hagués fet. El llibre té un subtítol, no?, que diu Noves idees que han funcionat a Catalunya. Per què som un país tan diferent? No ho sé com dir-ho. Què passa? A vegades penso que és perquè no heu tingut poder durant tants anys, que heu hagut d'espavilar per altres camins. A vegades penso que és això de l'associacionisme, que us agrada fer coses. A vegades, no ho sé, és el vostre caràcter d'això de seny i rauxa, que ha parlat la Carme. No ho sé, diuen que la tramuntana fa coses també, no sé saber. Que ens torna bojos. Sí, això. Escolta'm, quan creus que podràs escriure el llibre que expliqui la culminació del procés? Home, jo crec que, ens ha dit que l'any que ve ja Sí? ho acabem, això. Així Sí? que, Hi haurà llibre? No, el llibre no l'acabaré fins després. Jo tinc altres idees de llibres per fer. Estic molt contenta de que aquest llibre per fi existeixi, perquè volia que la gent se n'adonés que realment han fet moltes coses i que poguessin inspirar-se i també trobar energia amb això. Continuar i acabar. Per ser líder, el llibre recull molts moments. Suposo que tu tindràs un de més especial. Un especial, ostres. Jo crec que va ser en el moment de la Via Catalana, quan ens vam donar la mà, perquè jo havia pensat en la Via Catalana com una manera d'atraure l'atenció del món i dir, estem aquí, estem fent aquesta cosa increïble i volem ser independents, però en el moment de donar la mà ens vam adonar nosaltres que nosaltres teníem la capacitat i això va ser molt, molt important per mi, aquesta realització que no només era per atraure l'atenció de fora, sinó era per convèncer-nos a nosaltres mateixos.